Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 2 d'abril, tertúlia 124 de la temporada. Si jo sabés pintar, que no és el cas, m'agradaria que avui compartíssim espai i colors de tres elements: el que anomenen l'Espanya buidada, l'Europa perplexa pel Brexit i el hooliganisme extrem en l'esport. Anem per parts. D'entrada, crec que cal començar a canviar el de l'Espanya buida o buidada per l'Espanya discriminada, perquè es tracta d'això, en un país on el debat territorial està ara mateix en flames pel nostre tema, pel tema de Catalunya, i on sembla que el més important sigui la mida de les banderes i la unitat o no d'un estat. Resulta que gairebé 2 milions de persones, o 1,5 milió, no compten gairebé per res, i se'ls ha acabat la paciència, és clar. Després ja veurem si els mitjans, ja no dic els polítics, els mitjans, som capaços de mantenir a la gent d'aquest debat, del qual també depèn, i tant que depèn, el futur d'aquest país. Però, de moment, aquí estem. Després apareix el de l'Europa perplexa amb el Brexit. És per estar-ho, sens dubte, perplexos i cabrejats per com es va arribar a això i per com s'està gestionant. Bé, doncs, hi ha qui ha decidit contemplar també com una finestra d'oportunitat. Escòcia, aquesta campanya que està avui en tots els grans diaris, dues pàgines amb un paisatge idíl·lic i missatges del tipus Europa, ets benvinguda a Escòcia, o estimada Europa, vosaltres seguiu comptant molt per nosaltres. Doncs bé, cada qual opina com li ve de gust. Però això se li anomena donar-li la volta a la truita. I darrere pinzellada del quadre, el sectarisme en l'esport, en aquest cas encara que podria ser en qualsevol altre camp. És el cas d'un jugador de l'Espanyol, un xaval del planter, que dissabte, després de jugar i perdre contra el Barça, es va intercanviar la samarreta amb Messi. Bé, li estan cruixint, li estan insultant, dient que no sent els colors, demanant que el club li sancioni. En fi, al meu modest punt de vista, un despropòsit. Així estan tres temes totalment diferents, però que tenen una unió, que és que no hi ha ni concòrdia i que tampoc hi ha cap tipus de justícia. Bé, de justícia millor que no en parlem, que cada dia en tenim un bon tou del que no és la justícia. Obrim la barra lliure. Avui volem parlar de Roba Amiga, que és un projecte molt interessant que ara ens explicaran tant el Ricard Jorba, del Consorci del Bages per la gestió de residus, ell n'és el gerent, com l'Isabel Jimeno, de Roba Amiga, que ens ha portat aquí. Això, llavors també veurem imatges. Es pot obrir, també? Doncs crec que no. No, no, oh, pensava que era per jugar, com quan érem petits, que jugàvem a les cuinetes. Saludem el Toni Negro, a la Mercè Gómez, al Pep Sala, l'Arnau, l'Àngels Fuster, benvinguts tots. Gràcies per acompanyar-nos. Toni, quina llàstima, avui no tenim el Valentí Martínez. El Valentí, bueno, tu, però bueno, ha sigut de los partits donde la planificació de l'Espanyol, jo no sé com el de l'Espanyol contra aquest nano, reconeixo que van fer una defensa fenomenal, de tal manera que si no arriba a ser per la genialitat del Messi, doncs encara estarien temblant, habrien acabat en un empat, perquè va fer l'Espanyol doncs un bon partit, i si va fer un bon partit l'hem de reconèixer. Igual que reconeixo que el que han fet amb aquest nano no té dret. No té dret perquè una persona que estima l'esport i que vol recordar-se d'aquest partit i que té l'oportunitat que el Messi li pugui regalar la seva samarreta, que em perdoni. Toni, acosta't una mica al micro, així, cap aquí. Cap problema, tu. Molt bé, molt bé. Jordi, presentació el dissabte a Sant Joan, 300 persones, molt emocionats. Sí, la veritat és que sí, no ens esperàvem. Vam presentar una nova llista municipal a Sant Joan de Vilatorrada, una llista que es direm Alternativa per Sant Joan, i on hi ha un grup, bueno, un grup plural, un grup on hi ha molta gent diversa. Estic molt content perquè hi ha molta gent jove, gent de 20 a 30 anys, que tenen moltes ganes de fer coses i que realment m'estan sorprenent perquè tenen moltes ganes de treballar. Jo em sorprenc perquè jo penso, jo no arribo i ells ja hi vam fer una reunió, com vam sortir ja estaven, ja havien planificat no sé quantes coses. Dic, ostres, tu, jo a la meva edat ja començo a anar una mica amb el freno de mà posat, i ells la veritat és que tenen moltes ganes de canviar coses que realment no són difícils de canviar i que s'han d'intentar de canviar. Molt bé. Mercè, a un mes del Dia del Treballador, d'aquesta manifestació que es fa cada any, sembla que estem en vagues de salut, no? De temes de sanitat. Sí, bueno, és que la veritat és que és una mica a la línia de lo que ell deia, a la nostra societat cada dia s'han de reivindicar coses. El fet que l'1 de maig es reivindiqui el Dia del Treballador i tinguem aquest
aquest dia com un icono, com pot reivindicar totes i cadascuna de les coses que necessiten canviar la nostra societat, no significa que una vegada passi l'1 de maig o abans de l'1 de maig no tinguem d'estar contínuament reivindicant què és el que fa falta millorar la nostra societat. I si considerem que les coses no funcionen i ho intentem de totes les maneres possibles i no ens fan cas o no arribem a un acord, hem de fer vagues, evidentment que sí. Hem de lluitar de totes les maneres possibles que tenim com per que se'ns escolti i poder arribar a acords que millorin la vida de les persones, sobretot amb un tema tan sensible com és la sanitat. Què serà, 3, 4 i 5? Sí, bueno, en principi jo diria que sí, ara no... I què afecta als CAPs, a hospitals... Sí, sí, afecta a tothom. Uh-huh. O sigui, en principi, ara no t'ho sé dir exactament l'organització que és fil per randa, però de lo que sí és cert és que va encaminat a reivindicar quines són les coses que s'han de millorar. Uh-huh. Parlaven solo, Mercè, de la sanitat concertada. Sí, sí, bueno. Solament, vull dir, la sí, però, notícia per bueno, la vaga, per la... En aquest hospital que tenen un concert con la Generalitat, però no en tot. Sí, però això és avui, això sí, és avui. Sí, sí. I sí que és cert de que és que en el fons, malauradament, sempre acabem parlant de diners. I si, bueno, no tenim, no disposem per la raó 6, que ara no enumerarem, de suficient pressupost, doncs això el que afecta és a que no es contracti gent, que no es cobreixin les baixes, que les empreses que són concertades una part sí que se sustenten amb capital privat, però l'altra part doncs els hi ve via pressupostos. Llavors, si aquesta part no els hi arriba, doncs ja la tenim liada. Llavors, no hi ha suficients facultatius o les seves condicions de treball no són les correctes, o tenen super 30.000 persones que atendre en un espai molt reduït de temps. Han arribat a una situació insostenible i d'alguna manera això s'ha de denunciar i s'ha de dir fins a qui hem arribat. O sigui, estan denunciant tota una sèrie de coses que afecten a la salut dels treballadors. Reparteix el ciutadà i reparteix... Exacte. Llavors, és que la societat ha de tenir en compte que les persones que treballen en sanitat amb aquest aspecte, totes i cadascuna d'elles, o sigui, tot el que els afecta amb elles personalment, o sigui, a nivell laboral, uh-huh, també repercuteix amb la salut de les persones. La pressió també es nota. Clar, llavors no estem parlant de cap tonteria. Clar. I arriba un moment en el que dius, bueno, s'intenta... És que la vaga és l'últim recurs. Uh-huh. S'ha intentat per activa i per passiva el arribar a acords, però sempre et trobes a l'entrebanc que diu, és que no hi ha diners. Bueno, pues escolta, això no és problema de les persones que necessiten que se'ls atengui a nivell de salut. Clar. Això? Jo no m'he cregut mai que no n'hi ha diners. No, el que està mal repartit. El que no n'hi ha és prioritat. Clar, perquè clar. Diners mai... Mira, he sentit, les pensions perillen. Mai he sentit. L'exèrcit d'Espanya perilla. Los sous de los militars perillen. Però les pensions perillen. Per tant... depèn si hi ha. La distribució de la riquesa exacte, està... Qui és el més important? La salut. La salut. La per salut. Tant, depèn si hi ha. D'aquí s'agafa i se posa allà. La salut i l'educació. Són els pilars. Per això hi ha coses intocables, que llavors, esclar, sembla que quedin fora d'aquest nivell de control, com molt bé dieu. És evident. Malgrat no hi ha realísticament, com que hi ha aquestes situacions fetes, mal fetes, però vull dir, aquestes estructures tancades, llavors és quan la realitat, la situació de que realment
falten diners per poder abocar, lògicament, perquè no estan ben redistribuïts. És que en realitat no falten de diners, és una mala distribució. Exacte. I cada vegada la bretxa és més gran. És el que diem. I això és insostenible, o sigui, és que això no hi ha cap país que ho pugui aguantar. No. Àngels, el món de l'ensenyament està tranquil? Bueno, nosaltres estem treballant molt, que aquest dissabte tenim portes obertes a la miqueta. Sí, i esperem... Bueno, l'any passat van passar gairebé 700 persones durant un matí i contem que aquest any tornarem a repetir l'èxit de l'any passat i, per tant, tranquils, en el sentit laboral sí, en el sentit, diguem-ne, de la feina que tenim sobre la taula no, perquè aquest dissabte tenim portes obertes de 10 a 2 del matí i, uh-huh. És molta feina de preparar prèviament, a més rebem gent de molts llocs, venen gent de França, venen gent de la resta de l'Estat i venen gent de tot Catalunya i per tant volem donar la millor imatge de nosaltres i això doncs porta feina a preparar, porta feina el dia que tens tota la gent a casa teva i, bueno, per tant, ocupats n'estem. A mi em comentaven gent de restaurants que justament es nota molt quan hi ha familiars que venen a visitar els seus fills que estan estudiant a la FUB, perquè, clar, sense parlar o més en castellà o sense parlar en francès, i aleshores es nota que hi ha moviment, això també és riquesa per una ciutat, eh? No, sens dubte, ara mateix, clar, la comunitat de gent... Per exemple, els francesos que viuen a casa nostra són al voltant de 500 persones i que, bueno, per força s'ha de notar, no? En el mercat del lloguer o també a la restauració, al supermercat, segur. No sé, sí. En el món de l'esport també tenim molts alumnes que juguen en equips que, diguem, la seva integració a la ciutat passa per jugar en equips esportius de la ciutat i de la comarca. Tenim gent al rugbi, tenim gent als equips de vòlei, de bàsquet, també algunes noies. Sí, bueno, sí que... I té prestigi, tu, la FUB, cada vegada ha anat adquirint més prestigi, I tant, eh? I tant que sí. Pues sí, ja va sí. Per la 3, ja de manera bandeta... Bueno, de fet, edificis ja en tenim 4, perquè hi hem de sumar la clínica. Però, increixendo. Però, molt bé. Anem a per la FUB 4. No, jo dono fe, em vaig trobar una vegada, era cap a Castelló, entrant-me a comprar, que se m'havien tacat uns pantalons... que portava, vaig entrar a dintre, comprar-me unes pantalons, perquè solament portava un, i d'això va donar la coincidència de que una filla d'aquella botiquera d'on tenia, estava aquí estudiant infermeria i estava supercontenta quan li vaig dir que era de Manresa. Oh, la meva filla està en la FUB, què tal i què qual. Vaig acabar en dos pantalons, en un gran descompte, tu. En un gran descompte. Això està molt bé. Vull dir que estava contenta. Això més sovint, això té... Això són... I de los francesos, veguis tu. Això és valor afegit. Exacte. Això és valor afegit. Molt bé, doncs anem a parlar d'aquest projecte. Tothom coneix el Consorci del Bages per la gestió de residus. És, a més, és sorprenent, perquè jo crec que va ser un dels primers llocs on el lloc on es van a dipositar les deixalles es converteix en un parc ambiental. Això, Ricard, no es pot dir de gaires llocs. Va ser pioner aquí a Manresa, no?, en aquest aspecte. Jo crec que sí. Es va agafar tota una sèrie d'instal·lacions que hi havia al voltant del que és el dipòsit controlat de residus, o l'antic abocador, i es va tancar tot dintre d'una àrea que és el que s'ha anomenat el Parc Ambiental de Bufalvent, i sí, és maco. És veritat, és un lloc que ve de gust anar-hi, hi van molts nens, jo he tingut l'oportunitat d'anar-hi i els hi ensenyeu, jo crec que els nens són els que se saben més bé el tema del reciclatge, veus algú quan va a dipositar la brossa i els nens ho saben, eh? Això va aquí, això va allà, més que la gent gran, oi que sí? La gent gran potser ho fa molt bé. Els nanos també ho entenen molt bé. Hi ha una franja d'edat que és la més complicada. De 30 a 50? Que és quan tenim més feina, els nens, la feina, la casa... Tot això fa molt complicada la feina aquesta de reciclar allà on no hi ha sistemes com el porta a porta o aquests sistemes dels contenidors tancats. Llavors allà, com que és una mica obligat, doncs els resultats són tan bons com... en totes les franges d'edat, no? Però on és voluntari el sistema, hi ha una franja d'edat que costa una mica. Molt bé. Doncs expliqueu-nos una miqueta aquest projecte de Roba Amiga. Què és i en què consisteix? Jo mateixa. Roba Amiga és un model de recollida del residu tèxtil que va començar ja el 2000, l'any 2000, i és la marca que tenim totes les entitats socials de Catalunya
que treballem amb aquest residu. Llavors, totes són entitats, per exemple, n'hi ha a Lleida, Girona, al Baix Llobregat n'hi ha dues entitats, i després també a Tarragona. Llavors, doncs, el tema és això. Ja de fa 20 anys ja vam començar a veure, vam copiar un model que era belga, que és el TERG, que es va veure doncs, que el residu podia doncs, donar llocs de treball a persones vulnerables. Llavors, en aquell moment, la Fundació En Sol Món de Caixa Catalunya doncs, volia fer obra social i bueno, va posar, diguéssim, forces diners per posar en marxa. Es va donar doncs, diners per comprar contenidors, per obrir botigues i després també per vehicles. I es va anar doncs, consolidant, expandint la recollida d'aquest residu. I fins ara la Fundació En Sol Món ha desaparegut, no? La Caixa Catalunya també, i nosaltres estem aquí doncs, sent potents i sent, diguéssim, avançats en, aquesta, en el que ara se'n diu l'economia circular, no? Que tothom en parla, i en canvi nosaltres doncs, ja fèiem aquest model d'economia circular, perquè la roba es recull, es tria, la que és bona doncs, es posa a les botigues, que tenim les botigues també de roba amiga, per exemple aquí a Manresa n'hi ha una, no? Que la tenim Solidança, i bueno, recirculem la roba i aquest és el model, no, diguéssim, del residu, un residu que es manipula tot i dona llocs de treball. Llavors, no sé si voleu més concretament aquí a Manresa, sí. Més allà. Doncs aquí a Manresa estem aquí des de l'any 2007, vam entrar a través del Consorci de Residus, i nosaltres aquí en concret al Bages doncs, estem a alguns municipis a través d'un concurs que va fer el Consorci, doncs, en alguns municipis recollim a les deixalleries i d'altres a tot el municipi, com és aquí a Manresa. A l'any 2017, si voleu unes quantes dades, doncs vam recollir 288 tonelades de residus. Uf, sí. Molt, eh? Sí, molt, sí. El tema de la roba és... Sí, sí, 280... I la mitjana, sempre, aquí a Manresa no hi hem de posar més, perquè... Ja sé que quan el urbanisme és molt vertical, doncs el tema del sol, no? Els espais és complicat, però sí que hauríem d'augmentar els quilos habitant any. Ara estem a 2,5 quilos habitant any aquí a Manresa, però la mitjana, per estar bé, hauríem d'arribar als 5 quilos. Vull dir, a Alemanya estan a 7-8 quilos, però bueno, aquí si arribéssim a 5 estaríem bé. Mercè. Jo li volia preguntar, si m'ho permet, quantes persones teniu treballant i quin contracte li feu de treball? Sí, nosaltres estem al contracte de residus, val? El conveni de residus. Llavors també dic que les empreses d'inserció, o sigui, el que va començar l'any 2000 eren associacions, perquè encara no estava ben definit també el marc, diguéssim, com ara, que el 2003 ja va sortir a Catalunya la llei d'empreses d'inserció, i llavors nosaltres el 2006... Solidança Roba Amiga es van constituir com a empresa d'inserció el 2006. Val a dir que nosaltres depenem del departament, no me'n recordo mai del nom que té ara, però és el Departament de Treball. Ara es diu Ocupació i Família, no sé. Sí, vale, el Departament de Treball. Llavors nosaltres cada any passem auditories i controls i hem de mirar tots els informes al Departament de Treball, que hi ha un registre d'empreses d'inserció. Nosaltres Solidança és la número 28, a Catalunya n'hi ha uns 50 i pico d'empreses d'inserció, i el tema és tan simple com que les persones, doncs, per donar-les segones oportunitats, doncs, necessiten doncs, un contracte laboral. No? Llavors aquest contracte laboral doncs, es fa amb el conveni, en aquest cas nosaltres som de residus, però hi ha altres empreses d'inserció que potser estan a l'hostaleria o poden estar a impremtes i tal. No? Nosaltres estem amb el de residus, com he dit. I llavors les empreses d'inserció són, diguéssim, és una estructura i després som empreses pont entre serveis socials i l'empresa ordinària. Llavors nosaltres, per exemple, aquí a Manresa treballem en serveis socials i a la botiga hi ha una persona, diguéssim, que és l'estructura, que és la responsable, i les altres dependentes doncs, van passant a través d'un itinerari d'inserció amb la finalitat que després vagin a treballar en un altre lloc, no? I així doncs, tenim la planta en total, i les botigues tenim la Solidança, tenim 60 llocs de treball d'inserció, en el qual doncs, aquestes persones fan l'itinerari.
I tenim un 60% de persones que s'inserten a l'empresa, o sigui que acaben amb èxit el seu itinerari d'inserció i van a treballar amb les empreses ordinàries, que això és important, doncs, empreses que també vulguin col·laborar i contractant aquestes persones que tenen una experiència, han adquirit els hàbits laborals, no? Perquè clar, totes les persones, com sabem, no tothom té les mateixes oportunitats, o inclús la crisi ha deixat moltes persones per, no? amb depressions i amb problemes importants, estructurades, llavors doncs, són segones oportunitats, igual que els residus, no? Que els hi donem. Però els 60 llocs de treball no són a Manresa, són a tot Catalunya. Catalunya en total n'hi ha 1.700 llocs de treball amb empreses d'inserció, val? I nosaltres en tenim 60. O sigui, Solidància, Roba Amiga, i a Manresa en tenim 3. Val? I llavors, quan els ajuntaments, quan més col·laboren, i més, per exemple, ara ha sortit la llei de, no, de contractació pública, en la qual hi ha, per llei, han de reservar als ajuntaments unes partides, uns concursos per la contractació doncs, protegida, no? Que són per centres especials de treball i empreses d'inserció. Llavors, quan els ajuntaments posen en pràctica doncs, aquestes eines, doncs les empreses d'inserció tenen més feina i podem contractar més gent de serveis socials. Llavors, que nosaltres no demanem mai doncs, subvencions ni res, el que demanem és contractació, serveis, per poder contractar més gent. Llavors, representa que ho feu a través de serveis socials, entenc. Nosaltres les persones que acollim, o sigui, qui dona el certificat que aquella persona és d'inserció, sí, és serveis socials. Això dic, sí. El tràmit és a través, sí, de serveis socials, sí, que és la, sí, el que ha de... Sí, el que passa que aquí l'àrea de contractació és molt important, perquè són els que han de... les polítiques de l'Ajuntament, no? De dir, doncs aquest servei, no sé, d'arranjament de parcs o de jardineries, doncs això la fem contractació reservada. Llavors aquí entren totes les àrees, no? Les necessitats són, sí, de l'Ajuntament, de, sí, l'àrea de serveis socials. I com es financia l'empresa? Bueno, doncs amb les activitats. Nosaltres, per exemple, de subvencions tenim un 15% del nostre pressupost. Perquè són, diguéssim, la Generalitat dona una ajudes per la contractació d'aquestes persones, perquè és que aquestes persones, doncs, bueno, els hàbits laborals doncs, fan tenir moltes baixes al principi, els primers 3-4 mesos, fins que no adquireixen els hàbits, doncs, o agafen moltes baixes, o venen tard, i llavors hi ha unes ajudes. I a part que un 25% aproximadament nosaltres els fem a formar. O sigui que no tota la jornada és productiva, perquè és bàsic. O sigui, no entra tothom, diguéssim, de tota la gent que ens envia serveis socials, nosaltres seleccionem la persona que vol fer el canvi. Perquè no és dir, he trobat una feina, ja està, sinó que persones que vulguin fer el canvi, aprofitar l'oportunitat aquesta que treballa, diguéssim, i estudia, i es forma, no? Com, a vegades som, els immigrants a vegades molt bàsic, no? Com treus el carnet de carretons, el de manipulació, el de manipuladors, després si tenen més formacions, doncs potser fan ara com geriatria, bueno, segons cada perfil, no? Llavors, doncs, ha de ser aquestes persones que vulguin fer el canvi per després anar a l'empresa ordinària. Llavors, això, les ajudes, doncs, perquè com que la producció no és el 100% com a les empreses, no? Doncs tenim, diguéssim, ajudes per aquesta baixa producció i després també per dos tècnics, diguéssim. Un és el psicòleg i l'altre és la persona que els acompanya cada dia amb el seu itinerari. I les persones que recullen la roba i la classifiquen i tot, entren dins, sí, d'aquestes... Sí. Hi ha una estructura, diguéssim, clar, els encarregats i la gent, els tècnics, diguéssim, són els fixes. I llavors que la percentatge és màxim, hi ha el rang és 70-30, o sigui, 70 màxim d'inserció i el 30, doncs, mínim d'estructura. I això són les empreses d'inserció. Llavors, doncs, les persones aquestes, nosaltres estem en promís d'un 60%, 65% d'inserció de llocs de treball. I llavors, sí, els que trien la roba, els magatzems, els que recullen, doncs, i també sempre que podem contractem a dones. No? Això està bé. Sí, no, i a més, tots els treballs que són, diguéssim, més masculins, intentem, que és complicat, per exemple, les recollides hi vagin dones, però bé, ara actualment en tenim una dona, que molt bé, està recollides, i després els que són més femenins, doncs hi posem algun home. També teniu voluntaris, no? Nosaltres pocs. Nosaltres poca gent voluntària. Tenim voluntaris amb el tema de la formació. Per exemple, venen a fer el tema de les parelles lingüístiques, no? El tema és després també... I ara tenim una persona jubilada que ha sigut responsable de recursos humans
i els hi es fa formació sobre com s'han de fer les entrevistes, i els hi fa, es matxaca molt dient que és molt important com aneu vestits, la, bueno, el tema doncs, de comportar-se a les entrevistes, i llavors tota aquesta experiència, doncs, bueno, són, aquests són els voluntaris que tenim. Però diguéssim, a botigues ve algú aquí a Manresa, sí, perquè després alguna voluntària que ha vingut, després l'hem contractada, no, que ven a, com, aquell programa que teniu aquí a Manresa que es diu Entre Tots, Entre Tothom, que té l'Ajuntament. Bueno, doncs, de vegades n'ha vingut alguna, però amb la intenció doncs, després de ser contractada i tal. Ricardo, una pregunta. Per què decidiu que aquí a Manresa i aquí a l'àrea del Baix, no sé si Sant Joan, a Sant Joan també hi sou, Jordi? Em pensava que ho preguntaries. Sí, no, no, el tema del roba amiga, si està a Sant Joan no, també. No, fins ara hi havia el Tria, ah, el que era abans el Tria, i era el que se'n cuidava a través de Càritas, de fer sí, aquesta recollida, i hi ha fins i tot una botiga. És que ara em sembla que es vol reestructurar, si no m'equivoco, demà hi ha una reunió que es vol reestructurar una mica el sistema i suposo que passarà a formar part de roba amiga. De roba amiga. Per què decidiu que aquí a Manresa s'ha de fer aquest tema de roba amiga? La roba no és que sigui un tant per cent. Ella ha parlat ara de 288 tones i hem dit, oh, és molt. És un 0,6%. Del residu. Del residu. I la feina que hi ha i que dona... Només? Només. Estem recollint... Sí que embrutem la gent. 45.000 sí, tones de residus. A l'any? Sí, sí. Aquí a Manresa? Això és comarca, ah, tot l'àmbit del consorci. 45.000? 45.000 tones. Moltes, són moltes tonelades. Però molt, eh? Però això és el que va a l'abocador encara. Sí, perquè sí, després es recullen, a part, la fracció orgànica i sí, el paper, vidre i envàs i l'altre. Vull dir sí, que al final sí, te'n vas amb 60.000 tones, una cosa així. Uau. Jo, el que m'inspira, el que ha parlat ella, és el tema de que el reciclar i separar en origen els residus és fonamental, no? Perquè el model que tenim ara de fer servir una cosa, llançar-la al contenidor i això se'n va a l'abocador, fer una pila grossa de materials, doncs és un model que no va enlloc, no? Ah. És buidar el planeta de recursos i omplir els abocadors de residus. Però en realitat l'abocador no està ple de residus, està ple de materials. I aquests materials, doncs, un 0,6% és roba, un 40% és orgànica, és restes de menjar, dels quals en podem fer compost, i el compost el podem fer servir per, o el fem servir per fertilitzar els nostres sòls, etc, etc, no? Una anècdota, un xicot dels que treballen amb nosaltres a la planta de compostatge, abans érem 6, ara som 15 persones treballant. Abans només hi havia abocador, ara hi ha planta de compostatge. Quan només hi havia abocador hi havia 5 persones, i ara som 15. Aquestes 10 persones que treballen a la planta de compostatge que abans no treballaven, doncs ho són gràcies a que el ciutadà separa en origen. Pues l'altre dia estava esmorzant, no?, amb el seu paper d'alumini, la pela de la taronja i no sé què, i agafa el paper d'alumini i la pela de la taronja i ens ho fot al rebuig, no? Jo estic... Si l'actitud que fas tu en els teus hàbits diaris fos la de tothom, pues tu aquesta feina no la tindries, no? Estaries fent una altra feina, poder, o no, no ho sé. No era aquests hàbits de la ciutadania de separar els residus són hàbits que comporten, doncs, a part de moltes avantatges, doncs, aquesta feina. En el seu cas de la roba, doncs, té un procés que incorpora gent d'exclusió social, etc, etc, però hi ha molts altres residus que són materials, que tenen altres processos, que potser no es fan amb aquests col·lectius i es fan amb d'altres, però són materials que s'ha d'evitar que vagin a l'abocador i que recirculin un altre cop. L'economia circular, que se'n parla tant ara, és per contraposició al concepte d'economia lineal, no? El lineal agafa els materials, els fa servir i els llença, i això és lineal, mentre que l'economia circular imita la naturalesa, que agafa els materials, els fa servir, construeix un arbre, i aquell arbre, doncs, es podreix, aquell procés dona lloc a una vida microbiana i bacteriològica, i això dona un substrat que serveix a la vegada a l'arbre, i l'economia circular pretén imitar els cicles. Digues. No, has parlat que diguem-ne, reutilitza el 60% de la roba perquè encara es pot tornar a utilitzar. L'altre 40%, què en feu? A veure, l'altre d'aquest 40%, el 30% es fa, diguéssim, torna a fer matèria prima, o sigui, se separa el cotó i el llim i la llana, i sobre un 7% va a l'abocador, perquè no... No tot es pot reciclar, llavors hi ha matèries molt estrambòtiques, com els plàstics, anoracs, tot això, doncs, no, sintètic, que no, de moment no hi ha...
I també porteu un tant per cent a Càritas. Ai, sí, que m'he deixat el tema, que d'aquesta roba doncs nosaltres també en donem. Vull dir, també es fan donacions a través de Càritas o a través d'espais socials. Llavors, però el que sí que s'ha fet, diguéssim, una de les coses també d'obrir botiga Manresa va ser d'acord amb els serveis socials per dignificar el vestir les persones doncs, que no poden anar a la botiga normal. No? Llavors, però es fan uns vales i la gent que va ningú sap si aquella persona és de serveis socials o va allà i la paga. No? Perquè si es fa a través de fer paquets o d'anar no? També hi ha altres municipis que abans es feien molt doncs uns pantalons, un abric, però era el gust o el que quedava per allà. I potser tu era groc i tu volies blanc, no? Llavors, d'aquesta manera s'ho trien ells i es dignifica molt més doncs, la persona que passa per aquest... On és exactament la botiga, aquí a Manresa? On és? I a la plaça de... dels infants. On hi havia el Bernadic. Teniu competència desleal? O roben roba de los contenedors per a vendre? Sí, una cosa important que dius això, aquí al Bages... Nosaltres sempre intentem impulsar doncs, això, aliances no?, en el territori. Llavors, doncs, justament aquí a Calders hi ha una associació que és ATAP, que és l'associació del treball de les persones, no? I llavors va posar en contacte amb nosaltres, que començava i tal, i de fet ens va bé perquè això que dius abans, clar, ens robàvem més perquè veníem un cop a la setmana, però llavors a través d'aquesta associació ells són els que recullen. Tenen contractada, em sembla que dues persones, no? I ho fan gràcies doncs, que cada dia recullen. Nosaltres els hi paguem aquest servei, també els vam ajudar a comprar la furgoneta, els hem no, finançat, perquè no, i, bueno, va, i ara renovarà una furgoneta. I llavors, doncs, bé, doncs, indirectament, doncs, hem fet aquesta aliança amb aquesta associació i ells recullen cada dia, i llavors hi havia llocs com deixalleries que... No? Em sembla que era la de Guardiola i tal, que era complicada, i ara com que passem cada dia ja no van a robar res perquè no troben res. I llavors també hem augmentat un 10% la recollida aquest any. Sí. Llavors això, sempre potenciem les aliances i el poder doncs, bueno, que la gent del territori doncs, també tiri endavant iniciatives. I... Tornem a repetir, has dit 40 tones, no? 40? 40 què? 40 tones es recullen? No, 200... Aquí al Bages, sí. 280 tonelades. Ai, no, perquè 280. Sí, 280 tonelades i mitja. És que estic amb les xifres, perquè m'heu deixat equivocada. 280 tones al Bages, no? Sí. Bé, sí. I ell diu que és només un 0,6% de tot. Sí, sí. Sí. Tela el que arribem a embrutar la gent, bueno, i arribem a llançar. És que venim de... Encara estic amb això, jo. Sí, encara estàs amb això. El biòleg. Sí, sí, no, a veure, explica'ns-ho, Pep, venim, això. No com a biòleg, és molt de sentit comú. Clar, venim de... Penseu als nostres avis i besavis, no? Venim d'una societat d'origen agrari que ja es feia una economia circular gairebé absoluta, perquè sí, no es podia... o no es volia llançar res. No es llançava res. I hem passat a una societat de revolució industrial absolutament lineal, no? Doncs que les coses, doncs, has de canviar la roba, doncs, ja anant en un extrem, però guaita que hi ha la temporada de primavera, la temporada d'estiu, la de tardor i la d'hivern, i a sobre cada vegada hi ha més rebaixes, amb la qual hi ha una linealitat imposada... La roba passava de germans a germans i això ha passat a la història. Ara s'està traslladant això per temes econòmics però també per temes educacionals, no? I bueno, llavors a poc a poc. Per exemple, el que torna a fer-se més del que es feia temps enrere era, per exemple, roba de nadons, passar-les entre amics sí, o familiars. Sí, per exemple, això va durar una època que era gairebé pecat fer això, impensable. Ara això es comença a fer. Entre amics i amigues, hòstia, que hi ha aquesta camisa, aquesta... Esclar, això aboca també... jo vaig estar a Dinamarca l'any 95 i botigues tipus Solidança en trobaves, però al centre de la ciutat i era gairebé més visitada que no una botiga de marca, per dir-ho d'alguna manera. Per què? Perquè hi havia
roba de bona qualitat a uns preus, que és el que passa actualment doncs, amb les botigues que teniu vosaltres. De fet, això en pel·lícules ho hem vist molt, sí, de sí. pel·lícules on hi ha roba de segona mà. Exacte. O una altra cosa que, per exemple, aquí no és massa habitual, i en canvi, sobretot a Londres i a Nova York, són ciutats on els llibres de segona mà, o sobretot els llibres que hi ha la primera edició d'aquell llibre, això està molt buscat i molt venut. Aquí no n'hi ha. Bueno, jo almenys no en conec, ho aneu gaire de botigues, llibreries de segona mà. Tu, Pep, que coneixes tantes llibreries. A Barcelona hi ha alguna. No, a Barcelona n'hi ha unes quantes. Aquí a Manresa ara n'hi ha una, al Papaseig. Sí, al carrer Barcelona. I a més el que hi pugui haver en fires. Amb això és més complex. Aquí ha costat més de... Sí, sí. Costa més d'arribar fins i tot a Barcelona. Era una ciutat on tradicional n'hi havia moltes de llibreries de vell i se n'han arribat a tancar moltes. Sí, ara queda alguna, però... Per aquest mateix efecte de la roba. Sí. El mateix efecte de la roba. Hi va haver una època que hi havia molt el costum aquest que expliques tu i hi va haver un moment del boom a partir dels anys... 80-90, que totes lligàvem llangonisses, no? Sí. I una miqueta, i que llavors aquesta gent doncs no tenia, volia primeres edicions o no hi havia aquest d'això. Perquè amb el tema de el que podríem dir complements de la roba, ja siguin bolsos, sabates, tot això també, també n'hi ha? Sí, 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 dintre del tèxtil també hi ha el tema de marroquineria, també hi entra, I roba de la llar, diguéssim, també els llençols, tovalloles... Doncs també, tot el que es posa. Ja, vosaltres heu de triar tot això. Clar, això és el que es tria, clar, llavors per categories, per exemple, esteu convidats a vindre un dia, diguéssim, ja la primera... Un magatzem, diu... un magatzem molt gran, no? Perquè... On no, és? Nosaltres tenim 4.000 metres quadrats dedicats a la preparació per la reutilització. A on estan? A Sant Just, estem a Sant Just d'Esvern ara, i llavors 3.000 estan dedicats a la roba i 1.000 als electrodomèstics. L'altra línia també és el tema de l'electrodomèstic, a més també tenim deixalleries, vull dir, hem ampliat tot el tema doncs, dels residus. I, no, però pensem que la roba, que sí que per un cantó... Sí que és cert que hi ha molta gent jove que va a les botigues de segona mà i té un altre concepte doncs, de la reutilització i també, no? Però, en canvi, a nivell global, la indústria de la roba, en 15 anys, ha triplicat la fabricació de productes, no? Sí. I llavors és la segona o tercera més, la que més contaminant del planeta, vull dir, el que és a la Índia, la Xina i tot això, bueno, hi ha uns desastres ecològics, hi ha un documental que, no sé com, però bueno, és impactant tots els rius contaminats, perquè clar, no hi ha cap filtre de res, quan aquí tenim moltes mesures ambientals, doncs bueno, el que ens posem després del que ve, doncs no ens importa, només ens importa que val 3 euros i tal, i penses, mare de Déu, què han de cobrar aquella gent perquè això valgui 3 euros i després tot l'impacte ambiental que té, no? Llavors, doncs ara estem a sobre uns 12-13 quilos habitant any, o sigui que consumim de roba. O sigui, la gent que no consumeix tant, imagina't, n'hi ha, però aquest és el percentatge, i del qual doncs, recollim poquíssim encara, perquè encara s'han de posar molt més contenidors, s'ha de fer molta més campanya, perquè la gent és còmoda, i si no té un contenidor a prop, doncs ho tira al rebuig, i segur que vosaltres a la planta us arriba molt... Sí, però clar, tampoc pots posar un contenidor a cada porta. No, però si uns quants més sí, per augmentar aquesta ràdio, i també campanyes, nosaltres... Gent, si no li poses a la porta, és una mica... Però ja n'hi han de contenidors, el que passa que no totes les empreses són legals i no totes les empreses són, com vosaltres, transparents. Hi ha molt frau amb aquest sector. I això fa molt volum, que és el que anava a dir jo. Això ha de fer un volum molt gran. Teniu constància de que hi ha aquestes empreses dels contenidors d'un altre color? I... Sí, també això, i també n'hi ha, a veure, també hi ha pirates, de vegades tant a les escales, surten, no, posen allà un contenidor marró de cartró i diuen passarem a recollir tal, no? La porta, demà passarem. Sabem que hi ha aquest frau, però també n'hi ha molt que arriba al rebuig, que la gent no és conscient, doncs si millor s'ha de fer dos carrers més enllà per anar a portar una bossa de roba, o trucar, perquè nosaltres també anem a les cases, aquí a Manresa, sobretot gent gran i tal, doncs escolta que tinc dues bosses d'aquestes escombraries plenes, veniu a buscar.
Ah, sí, què s'ha de fer? Perquè hi ha molta gent que es troben, sobretot si hi ha una defunció, doncs que troben tota la roba d'aquella persona i no saben què fer-ne. I potser no poden anar fins al contenidor. A qui s'ha de trucar? Com es fa això? Al contenidor hi ha un telèfon. Llavors, amb aquest no, però... Digue'l, perquè si no ens trucaran a nosaltres. El del carrer és 93-685-4434. I llavors es truca i ja està, ja es queda amb la persona, el dia i tal. Aquí a Manresa pugem dos cops a la setmana i es passa. Com hi ha molta gent que li cau al mòbil, llença diners, bueno, passen 50.000 històries. També es truquen perquè el neu obri. Sí, clar, ai, se m'ha caigut. He llençat l'americana i allà dintre tenia, que sé, 200 euros. I llavors, bueno, si ho diu de seguida, doncs es puja, es obre la porta i es treu. Si ho diu cap de 15 dies... És més difícil. Ja, home, és un miracle. Heu trobat moltes coses... Ara ja és xafarderia. Heu trobat moltes coses a les butxaques, de les jaquetes... Home, es troben, eh? Sí? De vegades jo creia... Bueno, sí, sí. A veure, sempre hi ha... Ara es fa una guardiola i llavors, doncs, es compren esmorzars i tal. I sí, home... Què és el més estrany que heu trobat? Home, més estrany... No, home, molt estrany, no... no. Jo posé cosmètica, coses... Claus. Home, claus, sí, moltes claus. Inclús DNIs, eh? DNIs que la gent no els ha demanat mai a la vida, o passaport, que potser, no sé... Sapigut ni entera. No, no sapigut ni entera, i llavors, doncs... I no de gent gran, eh? Perquè si és gran, mira, s'han mort i l'han posat aquí dintre. Però no, de gent jove, bueno, a mitjana edat, i ningú mai ha reclamat aquest passaport, ni... I a vegades, bueno, la gent canvia molt, eh? També hi ha molta gent que va donant voltes. No, però és habitual que moltes vegades la gent gran tenen tendència, doncs, a guardar diners en llibres, en bolsos, en butxaques, sobretot interiors de jaquetes, i que llavors quan arriben i buiden un pis, sigui qui sigui, si és familiar o no familiar, buiden i agafen i llencen, no miren butxaques ni miren res. Però jo et preguntava què heu trobat. A veure... No vam trobar-ho, però un dia un va trucar dient que havia 2.000 euros. No sé, de vegades no es havia equivocat. Vam regirar, vam agafar totes les bosses, inclús vam anar a l'encarregada jo, perquè vam dir, sí, igual, de vegades no surten tots els que han de sortir. No? I llavors, doncs, vam anar-hi nosaltres perquè, i vam regirar. Si un tub de bosses vam estar una setmana obrint bosses. Bueno, i americanes, marrons i tal. I no va sortir res. O sigui, allò podem dir que no hi era perquè ho hem fet amb les dues. I no. I, a veure, i de vegades ve gent que, aquest no, és que... Que sé, que per això era un, que havia de comprar un cotxet i tal. I, doncs, no sé, doncs no va sortir. Mira, és greu perquè ho veus allà, no? Que, però... Bueno, potser, doncs no sé. Ara ja està bé que n'hi hagi, però va haver una època en què la dificultat que teníem per a dur la roba. Jo me'n recordo que on estava allà l'antiga clínica, enfrente recollien roba i ja sabien que quan tenia la roba agafaves el cotxe, lo portaves cap allà. I ara, doncs, buscaves un d'això per la roba, no lo trobaves. Ara, afortunadament, bé, que ja hi ha correu, ni alguna cosa. El que s'ha mantingut ha sigut al costat d'algun centre, que ja és important, i he vist que també col·legi. Per exemple, portava la meva neta i deien, tal dia porteu la roba que vindran a recollir. Això està bé perquè de vores els pares poden dur la roba cap allà. Pensem no? Que no és, no? Jo he de dir una cosa, sí. Vull dir... Hi ha 5 contenidors al carrer, de rebuig, orgànic, paper, vidre i envàs, i ja n'hi ha masses. Tot el que no vagi a aquests contenidors, hi ha deixalleries. Al Bages hi ha 15 deixalleries. Aconseguir que la gent s'habitui a anar a la deixalleria per la roba, per l'oli, per les piles, pels fluorescents, totes aquestes coses és part de la nostra missió, intentar que la gent s'habitui. No és veritat... Però hi ha la deixalleria mòbil, també. I a més, hi ha 3 deixalleries mòbils que recorren els barris de Manresa una... A Sant Joan, cada dia els contenidors estan fins a la merda. Ja no és tema de l'Ajuntament, és un tema de la gent que la nit treu el matalàs, truca a l'Ajuntament, que passa a la recollida... Llavors els abandonaments són cada cop més freqüents. Per això dic que és feina aconseguir que la gent ho porti a la deixalleria, perquè si ho han pogut portar allà... I a vegades els contenidors criden. Sí, bueno...
Quan no hi ha contenidors, no hi ha, no hi ha abandonaments. Perquè la gent no sap on posar, on tu poses. Si poses, si tens un contenidor, doncs allà la gent... Al costat. Al costat, sí. Perquè diuen, goita, quan passi qualsevol dels camions, ja el recollirà. Ja se'n portarà, si més no per no veure-ho. Ha sortit a Vic i una altra xerrada d'un altre dia, de l'any passat. Esclar, aquí hi ha una tasca d'educació, que és el que deies tu, important. Sí, sí. Molt important, perquè això... A canviar aquest tarannà costa, és a dir... No, que vol dir que quan veus el contenidor automàticament ja li deixo. Dir, dius, goita, aquí és el moment on deixar el sunyer. Sí, sí, aquí el contenidor ja ho recolliràs. Deixem aquí el sunyer perquè goita passarà. I llavors, esclar... Però... Podem treure els contenidors. Aquí com s'ha solucionat, eh? No posant més contenidors ni més a prop de la gent. L'única manera és posar-n'hi molts menys, sí. Dificultar-ne l'accés, sí. I tenir un el que hem dit, sí. Un informador ambiental. Vale. Això és el que tenen els porta-portes. Els porta-portes els han tret tots, menys els del vidre. I ara estem fent aquests... No és dia de parlar-ne, però hi ha aquests projectes... No, explica, pots explicar. Uns contenidors tancats amb control d'accés. Sí. No? Amb xips. Amb xips, no? O... Tens una targeta i tu pots obrir aquell contenidor... Val. I tancar-lo al de l'orgànica, amb una boca petita. I el de resta pues, està obert per tu només un dia a la setmana. Vale. Els porta-portes només recullen els residus un dia a la setmana o un cop cada 15 dies. I llavors hem imitat aquest sistema de recollida i el rebuig només el pots abocar un dia a la setmana. I estem fent una prova pilot i està funcionant amb resultats de recollida selectiva. Aquí Manresa? No, ho estem fent a Rajadell, uns barris de Balsareny i uns barris de Sant Fruitós de Bages. I amb això, clar, una senyora preguntava, digues que no ho entenc, per què no ens deixeu abocar el residu només un dia a la setmana? I a més amb aquella boca tan petita. Dic, és que, mira, és l'única diferència que hi ha entre el que tenim abans i el que tenim ara. El que tenim abans eren contenidors amb boca grossa i podies anar tots els dies. I reciclàvem un 25%. Fem això i la gent recicla un 75%. Ai, carai. Com pot ser això? Jo l'única explicació que hi trobo és que el que fas és que la gent presti atenció a aquest tema. Els obligues a estar pendents de la seva basura, perquè d'altra manera és tan lliure, és tan d'això... Deixar les 8 del dematí a les 4. Que no, ja estem amb aquests hàbits, i canviar aquests hàbits és el que s'aconsegueixen amb aquestes mesures, o porta a porta, o amb aquests sistemes. De manera que aneu a portar els residus a la deixalleria. No espereu que hi posem més contenidors al carrer, perquè no és... Contenidor és un lloc que crida a que la gent hi deixi coses... Quan hi ha recollida un dia a la setmana de mobles i de... Comparteixo la teva opinió, però ara m'imagino en gent gran que no sap conduir. Són gent, com ho van a la deixalla? Ho ponien les mòbils. Sí, clar, jo ho puc portar. Perquè venen a buscar... Si truca, venen a buscar un déu. Però, Toni, que hi ha la deixalla mòbil a Cris Rei, no sé quin dia, a la Font dels Capellans els dimarts, i t'atenen estupendament bé, i la gent gran... I el que diu el Ricard, el 010, el 010, que toca el 010, i normalment al cap de dos, dia, que de 24 concret, 48 sí. hores, et diuen, goiti, deixi això porta, a la porta i ja està. Jo penso que amb això té tota la raó, perquè és clar, a veure, un de rebuig d'aquests de boca grossa, tu tens el risc o tens allò de fer, goita, un calefactor, goita, allò un calefactor, obres, pumba, cap a dintre, que hi cap, no? Senyors, moltíssimes gràcies. Gràcies, Isabel, per haver-nos parlat de Roma Amiga. Gràcies, Ricard, ens has posat una miqueta amb ordre també temes, que sempre és important. I demà tornem aquí a les tertúlies. Un espai. Adéu.